No hi ha muntanya ni núvol, només foc dins del vent. Els cimals de l'invisible dansa l'arbre incandescent. Dansa el tronc, dansa la fulla, dansa la ment i l'arrel. L'arbre és foc que s'infinita, no hi ha terra ni hi ha cel. És clar silenci la pedra, sense nusos, sense pes. L'aigua no corre ni espera, dansa l'arbre tot encès. Fita la cova profunda al seu buit inabastat. És ull el card, és ull l'astre, és ull el tigre escampat. No hi ha mimba ni mudança, no hi ha joia ni lament. Als cimals de l'invisible dansa l'arbre incandescent.